Parlem ara d'hoquei patins, parlem de la Hockey Lliga Femenina i anem a Bigues i Riells, on l'hoquei Bigues de Mariona Carmona ha aconseguit sumar un punt, ha aconseguit un empat a casa amb el Mataró. Un partit que va ser molt igualat, sobretot en la primera meitat, on les biguetanes van fins i tot disposar d'ocasions per avançar-se, però qui s'avançaria primer seria el Mataró en la segona meitat, amb aquest gol que veieu, un gol que, com dèiem, avançava el Mataró, però el Bigues, en comptes d'enfonsar-se, el que va anar és a buscar l'empat. Decididament van disposar de bastantes oportunitats, de bones oportunitats, i finalment aconseguirien l'empat que ja no es va moure i que dona un puntet a aquest equip que es troba ja a mitja taula. Bueno, jo el partit l'he vist un tu a tu, tot el partit. Nosaltres hem jugat molt bé els primers 10 minuts. Podíem haver anat per davant i no ha sigut així. De fet, hem quedat 0-0 la primera part i amb opcions tant d'elles com nosaltres a l'últim 5 minuts. Tothom estava una miqueta fos, fa molta calor i això es nota dins de la pista. Quan el cap comença a estar una mica més cansat ja no pensa tant, no? La segona part hem començat nosaltres, jo penso que bastant sèries, nosaltres jugant el nostre partit, tornàvem a tenir el ritme del partit, l'hem tingut un parell o tres de cops claríssimes, no s'ha fet. Després han sigut elles les que han ficat el gol i han, diguéssim, entrat dintre del partit. I després ha sigut un correcalles i era el que aguantava més físicament. He tingut la sort de marcar, la sort perquè ha sigut una falta, l'hem tret ràpida i les hem sorprès una mica amb aquest aspecte.